Avui em trobeu aquí llegint aquest llibre perquè és el Dia Internacional de Protecció de la Naturalesa i us vull recomanar, de fet, aquest llibre que estava llegint, el de David Lizoain, Crimen Climático, on explica el moment decisiu en què ens trobem en aquests moments. Tots nosaltres estem vivint el canvi climàtic, les seves conseqüències, ara es fa molt evident en la nostra realitat. Per tant, és un moment decisiu, és un moment clau per actuar amb urgència, des de tots els àmbits. Per tant, tots nosaltres també ens hem de veure cridats a afrontar aquest canvi, que és econòmic, que és social, que requereix de polítiques urgents, com us deia, però que és un canvi també en la nostra manera de viure. Per tant, us recomano que llegiu aquest llibre i que prengueu consciència de la determinació del moment i d'aquest esforç col·lectiu que haurem de fer entre tots i totes per assumir aquest repte.